Al fons, del fons de l'aigua, allà on el sol no abrusa, allà on el vent no assota, ni les tempestes bronzen, allà on és iris l'ombra i és silenci i música, on tot hi viuen somnis, on tot suaument ondula, on es teixeix dels lliris la delicada túnica. Allà he nascut. Dels lliris sóc germana i el meu nom és Liliana.